sí. Ah, jo se m'ha amagat, tenia que sortir d'aquí i la veritat és que fa molta patxó que viu. En canvi, jo he volgut venir a acompanyar-vos, no? Porto aquí la xuleta. Ja coneixeu que ha passat amb en Lluís. Fa 4 anys vam estar aquí i em va donar l'oportunitat d'acompanyar-lo a anar amb ell a la candidatura. Hem sortit 2 regidors. Ella ha dit que ha après molt. Bueno, continuem aprenent, perquè penso que mai pot arribar a aprendre el que realment la vida política i la vida local, que és molt complicat. No? Ja sabeu que sóc una persona que no sóc d'un gran orador, ja sabeu que a mi tot això em posa molt nerviós, m'agobia molt. Sonido? Sí? Ja sabeu que jo, bueno, tinc altres coses molt més positives que... Com en Lluís, que m'està dient. Que bueno, bàsicament és això. Ja el coneixeu, és el que tenia preparat, i sobretot avui puc presentar la candidatura. No? Jo tinc l'honor d'encapçalar una candidatura de gent de Sitges, gent que té uns valors, com coneixeu tots el que és Nou Horitzó. Nou Horitzó és un partit que a nivell local no tenim, anem cap al centre, no tenim clarament uns colors marcats ni cap a l'esquerra ni cap a la dreta. Nosaltres l'únic color que entenem és i que ens agrada és la bandera de Sitges, els colors de la bandera de Sitges, que tenim ni, no tenim cap una banda ni l'altra. Totes les decisions que prenem a nivell local, a nivell de Sitges, es prenen des de Sitges. Això és un dels avantatges que tenim els partits municipalistes. És trobar-nos la capacitat de decisió que les tenim a Sitges i no tenim cap tipus d'influència des d'una banda i des de l'altra. Nosaltres, durant aquests 4 anys, hem estat capaços de donar suport tant a ventall d'esquerres com a ventall de dreta, sempre i quan ha sigut bé pel bé de Sitges. Un dels valors que tenen la gent que m'acompanya, que és primer és la valentia de, com diu el llibre de Sofia Maria Fotografia, i sortir una a la cara per Nou Horitzó. La pensió que totes les persones que formen part de Nou Horitzó no vivim de la política, o sigui, no tenim la nostra predisposició, no és anar a fer carrera política, l'únic que ens interessa és moure'ns pel poble, perquè moure'ns pel poble ja és de l'ADN de la gent de Nou Horitzó. Nosaltres trepitjar el carrer, ser-hi a les places, als carrers, per nosaltres és un dels valors que té que tenim com a partit municipalista. No fa gaire, a Ràdio Maricel, amb el memoràndum, vam preguntar, bueno, un dels grans títols que em van treure és que canviaríem els despatxos pels carrers. Penso que no s'entén de manera de ser o el partit de Nou Horitzó sense canviar els despatxos pels carrers. Per què els carrers? Molt senzillament, perquè per nosaltres els carrers és molt important perquè és a punt de contacte amb la gent, és on ens arriba la gent i és on realment podem tocar i parlar el que se'n sent a terra. Ara no parlaré d'aquesta situació política que ens trobem, perquè avui és un dia per nosaltres molt important i l'important és la prioritat de la gent que es presenta a la llista. Són gent que s'estima amb bogeria de Sitges, perquè clar, un dels motius que vulguin dedicar temps a un partit polític és estimar-se Sitges i us puc assegurar que les persones que m'acompanyen avui s'estimen amb bogeria de Sitges. També és veritat que tenen alguna vocació de servei. No s'entén la política a nivell municipal sense que les persones com nosaltres li vulguem dedicar temps a altres persones sense buscar res a canvi. Ja sabeu que nosaltres una de les grans independències que tenim és que passi el que passi el dia 26, que esperem que tinguin bons resultats, nosaltres, cadascú de les persones que formem part de la llista, ens anirem a la nostra feina, cadascú té la seva feina, i això a nosaltres és una de les grans llibertats que tenim, com a partit, com a llista. Podríem enumerar moltes de les persones que a mica vaig veient, i em van venir records, sobretot per exemple, persones que han vingut amb nosaltres en aquests darrers anys i que no formen part de la llista, Vicenç Ignasi, he vist el Marc, he vist el Ramon Alfós, són persones que, tot i que segurament han entrat dins de la nostra llista, han agafat el que és el missatge del que és a l'ADN, diguéssim, de Nou Horitzó. No? Ramon Alfós, per exemple, us podria dir que és una persona que fa relativament poc ha vingut a viure a Sitges i quan va voler s'involucrar a nivell polític a Sitges va fer un sondeig amb tots els partits polítics i realment li va captar i va pensar que seria el millor, la millor opció a nivell municipalista va venir a caure a Nou Horitzó. Amb la vessant que té, és una persona molt implicada en el món animalista,
i ells sempre ens han donat molt de recolzament i ara ens han de port amb el FAMA en el del servei de salut. Penso que és un dels valors que tenim actualment nosaltres com a partit municipalista. I un altre exemple del que és de l'ADN o l'amenaça de que tenim nosaltres de l'Horitzó és el Marc Fraguas, que el tenim allà baix. El Marc Fraguas, un nano? Hola, Marc. Que el Marc, per exemple, és perquè veieu, no? Que és la gent que ens està donant suport. Són gent que dedica els seus dies de festa a netejar els pivots i els panys de gat del poble. És a dir, quan de nosaltres dedicaria dies de festa de la setmana a agafar alguna cosa que es convergien i anar netejant els seus pivots. I, per exemple, el Marc, com el Ramon, com l'Ignasi Garrigo, tota aquesta gent que s'està donant exemple, són exemples de persones que estan integrant i que, encara que no vinguin a la nostra candidatura, ens estan ajudant moltíssim. I des d'aquí també els vull donar les gràcies. Jo estic molt orgullós de les persones que m'acompanyen. Molt orgullós perquè penso que han sigut gent valenta. A nosaltres ha sigut un tema complicat perquè, com bé ha dit en Lluís, hem tingut que tenir aquest equilibri d'agafar gent que sortia de molts anys del partit, gent que en èpoques difícils ha portat la marca d'un horitzó. Més, hem tingut que matxembrar amb les persones joves, les persones més emergents, i així poder fer un canvi generacional, perquè sobretot era molt important. En Lluís sempre ha sigut una persona de paraula i ho ha demostrat. I per això que li va dir que seria la darrera candidatura, i com no podia ser d'una manera, d'una altra manera, així ho va prometre i així ha sigut. I com ha dit abans, evidentment és el nostre president i que per molts anys ho sigui. I bé, s'han sigut els darrers anys difícils, ja ho sabem. Hem tingut moments de partit durs a nivell personal i ho vull agrair-te, sobretot el que m'has arribat a ensenyar. Ara us dirà ell que encara falta molt per aprendre i és així. I jo t'estic molt agraït, Lluís, sobretot d'arribar a la gent. Estic molt tranquil perquè puc moure les mans, perquè amb els clients no em deixa moure les mans. Em posa molt nerviós i ara, doncs, ho prenc jo les mans. Quedo molt més tranquil, Lluís. T'agraeixo molt el suport que m'has donat. No a mi, sinó que m'has ajudat a confeccionar una llista. Una llista que m'acompanya de nombrós la Sílvia Pérez. La Sílvia és una persona que porta molt més educació de l'actiu i es pot assegurar que la Sílvia tot el que té de dona gran ho té d'acord. I a les persones, jo li dic que és molt mama, perquè sempre, quan jo voy, ella ha venido tres veces. I la Sílvia, de veritat, és una de les persones molt lleials al partit, ha estat fa moltíssims anys i li estic molt agraït que ens acompanyi de número 2. La tercera, la número 3, és l'Ariadna Font. L'Ariadna Font és una de les promeses que tenim al nou horitzó. És emergent, és impressionant, o sigui, és un sense parar. Ella no coneix encara el seu potencial que té, però penso que tindrà que dir molt en els propers anys aquí al nou horitzó. Seguidament, portem un home que és un amant del ciclisme. No li diré que sigui un amant del ciclisme. Però sí que tinc una anècdota que fa molts anys, perquè quan un agafa una llista, sobretot s'acudeix de persones de la seva màxima confiança i que seran lleials. I en Caza, per nosaltres, quan jo era president de la Comissió del Carnaval, vam rebre moltes pressions, perquè va ser el primer Carnestolta que estava entre el Prado, en l'època, diguéssim, instaurada, i va rebre moltes pressions. Jo me'n recordo, ahir se'n recordarà, el Bar La Fita, amb totes les pressions que tenien perquè ell volia venir al Prado, ell tot seriós prenent un tallat al Bar La Fita em va dir jo no te voy a fallar. I és així. En Caza penso que és una persona que mai ha fallat, és una persona que va fins al final, és una persona que és amant del ciclisme i ara li diré, no? És el ciclisme antiguo, no? Dicen que los grandes puertos, Carles, se atacan desde abajo. I el atacant és d'abajo. Gràcies, Carlos. Després, ens acompanya el Gerard. El Gerard, ja va venir l'any passat, tant la legislatura, ara li fotré una encerrona. És que portem dues persones importants al drac i entre mi teníem que posar una persona a l'any. Aleshores, hem de fer equilibri de l'horitzó i per això, Gerard, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest nou projecte.
Després, us puc presentar qui és Antoni Tudela. Antoni Tudela és... Sempre falta presentació. Antoni Tudela és... Bueno, és el Toni. Tenim una aplaus per Toni. Ara puc explicar-ho i ell no ho sap. En Toni viu a Vilanova i la Geltrú i està a Sant Cebrià. No, ho explicaré. I fa dos anys, un dia a la primera planta del Prado, em diu: Nacho, es que tengo ganas de votar. Porque, coño, sé cómo eres. Digo, Toni, però estàs... T'has fet Sant Vilanova, tio. Bueno, la mama... Sí, la mama sí, però tu no. I dic, mira, vull fer esfuerzo. Porque la ilusión que me hace es votar. I això em va donar compte que realment és una persona que... Bueno, i se sansa, i bueno, que ens votarà. I ell no sabia, va ser bandolista, no ho vam dir, ho vam dir, però bueno, m'acompanya i per mi és un plaer que Antoni avui estigui aquí amb nosaltres. La Conxita és la Conxita de les botigues, o sigui, no és la Conxita Salvador Calassà, no, és la Conxita de les botigues. La Conxita és una persona, és una de les grans persones que pots trobar a les botigues. Penseu que a les botigues és un pas deixat moltes vegades a la mà de Déu, moltes coneguts, sobretot per la gent del centre, i jo li estic molt agraït a la Conxita perquè a mi m'ha ensenyat a estimar-me les botigues. Les botigues, que us penseu que és un reducte al costat de les costes, ella m'ha ensenyat a aquella gent que s'estima molt Sitges i penso que és un dels grans actius i qualsevol persona li agradaria tenir al seu costat. Penso que avui és un reconeixement en tota aquesta tasca que ha estat amb nosaltres la Conxita en aquests anys i tenia que estar amb nosaltres. També, el que estem parlant del govern és la persona, diguéssim, ja de les segones generacions. El pare que em pot descansar i venia a venir amb nosaltres i és el que estem parlant, un partit amb tant d'anys de trajectòria, però no podia ser una altra manera que el govern que ens acompanyés. També agrair-li que s'hagi sumat amb aquest projecte. I després ens ve la Mònica. La Mònica ara és la que posa veu al partit, ella no ho sap, però és la que posa veu al partit. I la Mònica és Territorio Poco Seco. I és una persona que jo li porto una gran amistat, un gran respecte, amb el Marc, amb Sofí, que està aquí, i per mi és una persona de la nostra màxima confiança, lluitadora, treballadora, i que ningú li ha regalat res. Per això, Mònica, moltes gràcies per acompanyar-nos. Ai, sí, perdona, mira, a més, m'he saltat a dos. El hombre de los silencios, en Piqué. En Piqué és el hombre de los silencios. Diu, home, que estàs a la reunió i no parla. Però ojo quan parla. És que és sentència. És un paio que no... Piqué, sembla que no hi sigui, però hi és. És una bona persona del poble C, ja el coneixeu, també és portadena del Prado, que això és molt important, encara que canti cada dia sempre tiro, però... Piqué, gràcies. Ara sí. La Carmen. La Carmen és quan vas a un acte... Jo no soc fotogènic, no? Però després em mires les fotos i te n'adones que pot sortir una, dues vegades. Jo que no puc, no, amb aquest mitjà de milió, surt una o dues vegades. La Carmen surt vuit vegades. I surt estupida. I jo me la mire i dic, hòstia, Carmen, a mi, és el regidor soy yo, no, és la Carmen. Tu tenia que dir que no, que estic molt content que ha sortit magníficament a les fotografies, cosa que a un no s'ha graciat, perquè sense el company s'ha rebut. Gràcies, Carme. I ara diré una cosa que només ho sabem tu i jo. Gràcies, perquè quan jo he pogut ser-hi en moments molt importants de nostres, jo sabia que tu eres al seu costat. Moltes gràcies, Carme. Ara què fan? Cansarets. Cansarets, jo quan el veig amb el camió, també veig xico la mà. Jo crec que l'únic que ha de tenir és que fem la mà i quan fotíem la llista, en Lluís diu, el Fran. Diu, hòstia, el Fran, que és el que levantó la mano. I aleshores en Lluís em va explicar una cosa que ha sigut molt certa en uns anys. Durant el que semblava que seria una cosa molt important avui en dia pujar amb una bona llista, jo també va passar en moments molt difícils. Però anar amb una llista era molt complicat. Hi ha hagut una sèrie de persones, entre ells en Fran, la Eva, el Ponce, la Merche, l'Aranxa,
l'argentí, fórum argentino en tu vida, el Sampaio, que són gent que veritablement ens mereixen tot el nostre respecte, perquè sense ells, en aquest moment difícil, sense donar la cara, nosaltres no seríem aquí. A totes ells, també, que formen part de la llista, els dono les gràcies. Per acabar, la Marta Forró, també. La Marta Forró és quan de les bones persones que vas a buscar-los ja et diuen no posis a dalt de la llista. I dius, hòstia Marta, per què? Perquè és una persona molt lluitadora i que gràcies a Déu, per la seva valor professional, ha pogut tenir una molt bona feina i li han posat uns projectes molt importants a la seva vida. I la Marta, penso que jo estic molt contenta que estigui a baix de tot, significa que la vida li va molt bé i que és una gran dona i una gran lluitadora. Per això també, Marta, moltes gràcies per donar-nos suport i moltes gràcies. I falten dues persones per acabar. Un és el Seri. Lo tengo que decir, Seri, amb dos cuyos. El Seri és amb dos cuyos. Paco, que tenen dos cuyos. Pues sí, que tenen el Seri. Gràcies. Eso es para acompañarnos y para descansar con nosotros. Moltes gràcies. I ja per acabar, tanca la llista, l'honorable president del partit de Lluís Macé. Lluís, moltes gràcies. Nosaltres anirem a tope, ens ve poc artificis, treballarem, sortirem al carrer fa 3 setmanes, anem a buscar on sigui molt sota les pedres, com tu dius, i segurament que veuràs com ens dono cap a l'altre. Moltes gràcies a tots, senyors, visca Sitges i visca Nolitzo.